El Club dels Volats, un programa on el cap de cartell ets tu. Avui tenim amb nosaltres a Antus. Ell és cantant, arranjador i compositor i és considerat una de les millors veus masculines de jazz del nostre país. I ens ve a presentar el seu tercer treball titulat Calidoscòpic. Sí, senyoreta. Hola, Antus, què tal, com estàs? Hola a tots i a totes. Estàs d'acord amb la consideració aquesta que diu la Maria Giribet? No. No estàs d'acord? No. Argumenta-ho. Soc un dels pitjors cantants de jazz de Catalunya i de tot el país. Home, no fot... m'estàs dient que hem portat de convidat un dels pitjors cantants de jazz de Catalunya de tot el país. Crec estem volats, sí. Però no tant, eh? Que t'hem escoltat, per l'amor de Déu. Jo crec que esteu molt volats. Sí? I tant. Estàs a gust, de moment, encara que no haguem tocat el tema jazz? I tant, com si estigués a casa. Molt bé, fantàstic. Doncs és casa teva. Ell és originari de Sicília, eh? Correcte. Originari de Sicília. Sí. Ara repassarem totes les seves aventures, perquè ha estat... És com un Robinson Crusoe. Crec que has estat visquent a Alemanya també, a Irlanda, potser. Correcte. Ara repassarem com vas arribar fins aquí. La Maria Giribet feia referència al teu darrer treball, que estem escoltant ara, aquest Calidoscòpic, que és del 2016. Sí. Tu ens dius, a la introducció ens dius allò de benvinguts al món calidoscòpic d'Anthus. Clar, ara la meva pregunta és obligada. Sí. Jo ara imagina que jo vull entrar en aquest món. Què trobaré en el món calidoscòpic d'Anthus? Doncs primer de tot trobaràs sons molt diferents. Mm-hmm. Aquests sons són segurament de jazz contemporani, sí. Però també de jazz clàssic, però també sóc una persona molt oberta a diferents estils i sons, per tant també sons de la Mediterrània, però també el pop i el rap. Sí, exacte, és a dir, per qui cregui que el jazz no pot fusionar-se amb altres estils, tu no diré que has callat boques, no ho direm tan contundent, però sí que has demostrat que és un estil que es pot fusionar i que es pot combinar amb altres gèneres, més del que a priori gent inculta com jo pensava, almenys en un principi. Això ho has tingut clar des d'un inici, que el jazz era fusionable, o ho vas descobrir en algun moment? No, sempre he sabut d'alguna forma que el jazz és fusionable. De fet, hi ha molts artistes que el fusionen, per exemple, el fusionen amb música clàssica, fins i tot, i també el fusionen amb música de la Mediterrània o amb el flamenco, també. Ah. Per tant, és una música molt elàstica que es pot fusionar amb qualsevol estil musical. Sí. Aquest aire renovador, el fet d'utilitzar la fusió en un gènere que per molta gent tindrà una mirada més clàssica, té alguna cosa a veure amb intentar portar o apropar nou públic al gènere, o és simplement és una cosa més artística, una cosa que surt més de dins, no? D'investigació, d'experimentació. Potser que això l'he fet més amb altres treballs, amb altres discs. Tot allò que faig m'agrada, però també hi ha hagut en altres discos potser la voluntat de poder agradar i complaure el públic que em segueix, però haig de dir que en aquest nou disc he volgut més complaure a mi mateix i, per tant, diguem-ne que sóc més autèntic, més verdader, més honest amb mi mateix, i, per tant, és per això que, com dius tu, el disc s'obre dient benvinguts al món calidoscòpic, no? Per tant, aquest és el meu món, on he fet composicions, arranjaments, lletra i melodies, per tant, sí. Diguem-ne que em sento més mi mateix en aquest disc. Entenc, sí. Per tant, que t'hi despulles emocionalment, és el teu disc més personal dels 3 o 4 que has fet. Sí, correcte, és el més personal. De fet, he de dir, i no he dit mai això a ninguna ràdio, que hi ha un tema en el disc on em despullo tant que dubtava si posar aquesta cançó o no, perquè precisament parla de la meva relació amb el meu pare. Uh-huh. I per tant estava una miqueta dubtant, però al final he dit per què no. Al final la música és un canal de transmissió d'emocions i també d'experiències compartides amb el públic, i segurament són vivències que altres persones han viscut. Estàs molt preparat, eh? Ja estic parlant del tema i ja, pom, l'ha posat. Escolta, quina preparació, no, però... quina professionalitat. Moltes gràcies, has de venir cada setmana al programa, perquè no ens ho diuen sovint, eh? Un dia vaig posar els catarres en comptes del convidat que teníem, però bé. Va ser al revés. Això va ser al revés. Adéu-siau, pares, diu la cançó. Correcte. I és aquesta que estem escoltant. Escoltem-la una mica. Andreu
Zaragoza que ha fet l'arranjament per a cordes. Sí. I tu com a compositor, home, si aquí ve un convidat i ens diu que no ha dit mai això en una ràdio i ens regales una exclusiva, escolta, jo què menys, no?, que punxar aquesta cançó. No sé si t'he tallat, volies dir alguna cosa més. No, ja està. Ja està. Hi ha molta gent que potser es pregunta quina diferència hi ha entre el jazz que va néixer a Nova Orleans, que ja era multicultural, amb el jazz mediterrani, no?, com sembla que t'han definit o t'has definit, no?, una espècie de crooner del jazz mediterrani. Quina diferència, si és que hi ha diferències, hi ha? Bé, hi ha moltes diferències. A Nova Orleans tenim un jazz que avui està considerat un jazz tradicional, un estil ben concret. Allà va néixer tot. Segurament des de Nova Orleans fins al Mediterrani ens queden molts quilòmetres i pel camí doncs, hi ha molts matisos, hi ha molts grisos. I a mi el jazz del Mediterrani en concret, que és més on em sento més còmode, diguem-ne, doncs el que faig és fusionar les meves arrels, sí, doncs que són ben mediterrànies, amb el lloc que més m'agrada, que és el jazz. Per tant, em sento molt còmode en aquesta fusió. Sí. Perquè tu vas néixer a Sicília, em sembla que un dels teus, ara faré una broma tonta, no?, però l'experiència religiosa que deia Enrique Iglesias és que vas descobrir en un armari de la teva àvia, potser, un tocadiscos de vinil, no? Sí, és veritat. Això és cert. I a partir d'aquí què va passar? Què vas experimentar amb aquella troballa? Doncs anàvem a casa de la meva àvia i ella, per entretenir-nos i fer que fóssim bon minyons, doncs sí, obria aquest armari, a dins hi havia aquest tocadisc en forma de maleta i per tant ens posava els discos, i aquests discos eren discos de vinils de 45 revolucions. I així va començar tot. Vaig apassionar-me a la música, al cant, sí. I el que feia, doncs, tenia 8 anys, 9 anys, sí. I la meva àvia era molt cabroneta, perquè convidava les amigues i doncs em feia cantar allà davant de les amigues mentre elles em miraven, i així va començar tot. Qui hauria dit que al final hauria acabat a Ràdio Sant Cugat? Home. I en totes aquestes ràdios de Catalunya. Amb la teva àvia dient, mireu com canta el meu net, va, net, canta, canta. Aleshores la teva connexió amb el jazz encara no havia arribat, perquè si no m'equivoco, amb 9 anys vas a viure a Irlanda, amb 19 és... O m'estàs dient que no, perquè... Sí, no, és correcte. Ah, és correcte. No havia arribat encara el jazz en aquells moments. Cantava altres gèneres, tot i que la meva àvia tenia alguns temes de Frank Sinatra o de Tony Bennett, però el jazz va venir molt després, en un viatge que vaig fer, un viatge molt llarg que vaig fer a Irlanda. Efectivament. I allà vaig descobrir el jazz, sí. A on el vas descobrir? Qui és el teu descobridor? Com vas anar a parar amb aquest gènere, que ara t'està acompanyant, no?, el teu viatge musical. Sí, doncs una amica em va agafar, em va portar a una sala de cinema, vam anar a veure una pel·lícula, era una pel·lícula que es diu Billy Elliot, sí. I allà vaig entendre que havia de fer alguna cosa si és que volia realment cantar i volia estar sobre l'escenari, i allò que havia de fer era estudiar més i aprofundir els meus estudis, i en aquesta cerca vaig descobrir doncs la música jazz, i la vaig descobrir doncs començant allà a l'escola, a l'acadèmia, i també anant a clubs que hi ha allà a Irlanda, a Dublín en concret, sí. I així em vaig començar a apassionar, i és que em vaig iniciar la música jazz perquè em dona la possibilitat de poder improvisar, i a vegades aquesta improvisació doncs no està tan present en altres estils musicals. Estem parlant amb Anthus, que per cert parla molt bé, eh? M'agrada com parles. Ell és un dels màxims exponents, tot i que diu que no, del jazz, ja podem dir, del nostre país, perquè estàs afincat a la nostra terra des de fa 11-12 anys, no, Anthus? Sí. Quan vas arribar a Catalunya? Des d'Irlanda, és? Sí, correcte. Vaig arribar des d'Irlanda, on ja havia passat molts anys allà, i ara porto 14 anys. Ah, 14, perdona. Sí, 14 anys aquí a Catalunya. M'agrada això que dius, perquè és veritat que estic molt afincat aquí a Catalunya. Catalunya és la meva terra, és el meu país, el català és la meva llengua. I clar, com no podria ser diferent després de 14 anys, no? M'agrada viure aquí com una persona més de Catalunya, sí. Què trobes...
Trobes a faltar alguna cosa respecte a altres països? Perquè hi ha molts músics que passen per aquí, per aquest programa, i es reivindiquen, no?, que potser en les seves experiències a fora doncs hi ha més oportunitats, hi ha més sales, més música en viu. Com estàs vivint tu el moment musical que es viu a Catalunya? I et pregunto també pel gènere concret del jazz, no?, aquí al nostre país, on sembla, almenys això sembla, sí, que comercialment parlant les ràdios i els festivals aposten... Hi ha excepcions, n'hi ha de festivals molt bons i després en parlarem d'un, però per un altre tipus de música, no? Com t'hi trobes tu? Doncs jo també vull fer d'alguna forma una no queixa, sinó una protesta, no? Mm-hmm. Pel que és la música en viu en general. Potser això toca segurament la música pop, la música rap i tots els estils musicals, però crec que més toca les músiques que no són tan comercials i, per tant, la música jazz és una d'elles. Doncs jo crec que les sales no programen gaire, no hi ha lleis d'alguna forma que protegeixen els drets laborals dels músics, però dels músics podria dir de qualsevol artista, doncs també dels actors i dels ballarins. Per tant, crec que cal legislar més en aquest sentit, i a part d'això cal que les sales doncs tinguin tot allò que calgui per tal de poder fer música en viu amb totes les garanties i també amb les garanties dels veïns, és a dir, que els veïns puguin descansar i que els músics poden tocar i que les sales puguin programar. I després segurament el que s'hauria de fer és tenir també un so més digne, no? Per quan s'actua. Crec que a vegades el que hi ha en el cap de la gent en general com a societat és que quan cantem o quan actuem és perquè per passar-nos bé, i això és en plan, mira, els nois passen una estona agradable. Mm-hmm. Però aquesta és la nostra feina i no vivim del vent, i per tant realment des d'aquest micròfon us agraeixo per donar aquesta possibilitat. Vull també doncs fer aquesta protesta per incitar les persones a fer possible que això canviï. Entre la teva música i la teva protesta tendra, perquè hi ha moltes formes de protestar, però ojalà totes fossin com la teva, la veritat és que m'estic relaxant i tot, i això a mi és molt difícil, i ells t'ho poden dir. Mira, els nostres Minions, que jo els dic així perquè, bé, perquè els he agafat carinyo a coses que passen a la vida, tenen cadascú un sobre amb un color diferent. Mm-hmm. Són tres blocs temàtics, volem que l'ordre l'escollis tu segons el color, i més, mira, avui amb aquest calidoscòpic, no?, encara ho quadrem més. Amb quin color t'agradaria començar? Verd Esperança. Molt bé, el Verd Esperança en aquest cas. Verd, aquí Gisorgas. La pregunta que porta tota la setmana preparant-se, Gisorgas. Va, no endavant. No és veritat, però bueno. Bueno, doncs part de la setmana. És veritat perquè se la prepara l'últim dia. Però, endavant. En el teu treball calidoscopi hi ha 10 temes i un dels d'ells és inventat. Com se't va ocórrer aquest idioma inventat? Perquè primer vaig escriure la melodia, després vaig escriure l'harmonia del tema i necessitava lletra i no sabia molt bé quina lletra utilitzar, perquè el tema és molt mediterrani. I com vaig viure a Sicília, però també Barcelona és del Mediterrani, i també vaig passar per Nàpols i aquestes terres tan mediterrànies, vaig dir... I si utilitzés totes aquestes llengües, tot aquests, més que llengües, sons que he anat escoltant per terres diferents i les barregés. I després se'm va acudir, l'anglès és un idioma internacional i ens expressem moltes vegades a través d'ell. I si existeix un idioma internacional per tots els pobles de la Mediterrània que es digués Mediterranium, que és aquest tema que estem escoltant, i per tant és aquí on barrejo tots aquests idiomes que deies tu. Avui estem quedant professionals i tot, sembla que ens preparem el programa abans. Fantàstic. Quim Gisorgas, la primera frase és Sakamutubiene taikuituliene. T'ho dic per si li vols dir alguna noia, a veure si tens més èxit així. Ho intentaré. Moltes gràcies. Va, ens queda el vermell de la Giribet o el blau del senyor Ibarra. Doncs el blau. El sí. Blau! Blau, doncs. El blau va acompanyat amb una cançó.
d'una artista que es diu Billie Holiday. A veure si em pots explicar quina relació hi ha Antus amb Billie Holiday i amb aquest tema. Que també el tinc preparat, és increïble. Sí, avui, el xiribet, avui. Aquest, aquest programa l'hem d'enviar pels premis, eh? Endavant, endavant, Antus. Doncs, doncs això és més íntim del que pot semblar, eh? Compte, no doncs, estàs obligat a respondre, eh? D'acord, sí. No, el tema es diu I'm a fool to want you. Soc un idiota a desitjar-te, a voler-te, no? A estimar-te, no? Doncs ja realment, aquesta cançó va ser una de les meves primeres a escoltar per una teteria de Dublín, no? Doncs prenia el te i allà escoltava aquesta cançó, vaig reconèixer de seguida la veu de Billie Holiday i el que m'agrada de la seva veu és que és capaç de transmetre aquest dolor que crec que porta sempre a dins a través de la seva experiència de vida i arrossega aquestes paraules mentre està cantant. Per tant, realment transmet aquesta nostàlgia, aquesta tendresa fins i tot, i per tant és això el que m'agrada d'ella, a part de la seva biografia. És una dona també molt poderosa, una dona molt forta que ha superat moltes barreres i totes les dificultats de la vida. Per tant, és una icona del jazz amb qui m'agrada relacionar-me i admirallar-me. Fantàstic, fantàstic. Està quedant una entrevista interessant. Fixa't tu, fixa't tu. Llàstima que ara vingui la Maria Giribet. Ho espatlli. No, és broma, va. El vermell de la Maria Giribet. A veure què tenim a dins. Amb Billie Holiday de fons. No. Com ja hem dit, vinga, has viatjat bastant pel tema de la música. Ens podries explicar què t'ha portat viatjar a l'hora de compondre? Què m'ha portat viatjar? A l'hora de composar. A l'hora de compondre, doncs vaig anar, vaig viure a Alemanya una temporada, després a Irlanda, però és a Irlanda realment on trobo a faltar molt el Mediterrani, em sento molt mediterrani, i per tant aquesta nostàlgia del Mediterrani, haver-me d'allunyar del que és, del que són els colors del Mediterrani, la intensitat de la llum, que és molt diferent del nord d'Europa al sud d'Europa, va fer que aquesta nostàlgia em va portar a escriure temes que estan dins del disc Kaleidoscòpic, que precisament són Mediterranium, Miratges i altres. Doncs el viatjar realment m'ha portat a conèixer nova gent, a enriquir-me, però també a potser treure més fora aquesta part emotiva i escriure lletra, doncs, que l'acompanyés aquesta part emotiva. Per tant, el viatjar és tot això, no? M'ha ajudat a treure fora tot això. Fantàstic, fantàstic. Tinc una altra. Sí, va, ràpidament, si pot ser. L'última. Quan vas començar la teva carrera musical, et pensaves que arribaries tan lluny? Primer de tot, jo no he anat molt lluny. No, ja la tens. Doncs, Frank Sinatra... És modest aquest noi, perquè no és així. Doncs jo no he anat tan lluny. És veritat que m'he superat però com a persona, no com a artista. Com a artista tinc encara moltes coses per fer, haig d'explorar més, haig d'investigar més i haig de fer moltes coses encara. I el camí no és fàcil, el camí és molt, molt difícil i incert, però mira, tinc ganes i a poc aniré fent camí. Sí, però diguem-ne sí que estic sorprès d'alguna forma d'on he arribat, perquè precisament en la cançó que escoltàvem abans, referit al meu pare, dic en aquest tema: seguir un somni m'ha fet lliure. Adéu pare, doncs aquest camí doncs m'ha portat per llocs que mai havia imaginat, no? I per tant aquí realment estic molt sorprès de tot això que jo he estat fent per aquestes terres que he trepitjat i per les ganes també de no quedar-me enrere i de tenir sempre la força de voluntat d'anar endavant. Per tant, en aquest aspecte sí que estic una miqueta sorprès quan em miro enrere,
però a nivell artístic encara hi ha molt de camí. Tot arribarà. Tot arribarà, i tant, segur. Pensa que estàs parlant amb un home que, si no vaig equivocat, tens una exposició al passadís de casa teva, pot ser? D'uns 12 metres al passadís, una exposició de cossos nus d'homes i dones? Pot ser això, eh? Sou molt xafarters. Molt, eh? Jo sóc molt gossip man. Bé, no fa falta que ens ho expliquis, si vols, era simplement per corroborar-ho, eh? M'agrada molt la fotografia. M'he dedicat a la fotografia en blanc i negre i a la revelació analògica, i per tant m'agrada molt fotografiar, i tinc aquesta és una exposició que vaig fer a Alemanya, precisament aquesta era la raó perquè hi anava, després em vaig quedar, i tinc aquesta exposició permanent, esteu tots convidats a venir. Ah, molt bé. Doncs... I mentre som allà, doncs també podem preparar un soparet. Oh, i tant. T'agafo la paraula, Anthus, eh? T'agafo la paraula. Ara que arriba la primavera, escolta, sopar a casa Anthus amb la seva música i amb el seu art i la seva pintura, que m'imagino que també inspira, no? Correcte. També m'agrada molt la pintura. Per tant, esteu convidats, doncs, a veure tot això. També sóc molt bon cuiner. Ah, ostres, que ho tens tot. No és que veniu i allà sopar quatre cosetes, és a dir, us prepararé un bon sopar. Què fas aquesta nit, tu? Perquè, escolta... Bé, avui ha sigut un dia una miqueta llarg preparar el sopar, no ho sé, però un dia, doncs, ens posem d'acord. Moltes gràcies. Això no passa cada dia, això, eh? Ens ho està dient a l'equip del programa, que ara els oients s'ho facin seu. Hi ha milers d'oients que ja, vaja, en són testimonis d'això que estic dient. Doncs moltes gràcies. Agafem aquest àudio, eh? I després el gravem. Ràpidament anem a veure què ens diu el Jordi Sugranyes de la Sugripèdia aquesta setmana, i escoltarem un tastet del que és capaç de fer Anthus. A més, ho farà avui aquí en directe i a capella. De moment, en Jordi Sugranyes, que ens parla de sopa de cabra. Ara el que farem és escoltar un tastet, perquè enteneu que el jazz comporta una posada en escena, doncs, que aquí no podem reproduir en un estudi com aquest humil, que és el de Sant Cugat, però ha tingut la deferència l'Anthus de fer-nos un petit tastet del que pot donar d'ací els seus discos, la seva música i el seu art. Ens farà un tema a capella. Quin tema ens faràs? Estic indecis, realment. Ara, escoltant la vostra música, no sé si això... Bueno, no cal que facis hip-hop ara, tampoc, eh? Escolta, fes algo teu. Va, un minutet d'algo, el que et vingui, el que et surti. Digue'm. Que en el disc hi ha una miqueta de hip-hop. Ho sé, però m'imagino que necessitaries una base o algo, no? Bueno, jo et puc fer... Sí. Vale, és igual, deixem... Millor que no. Sí, millor que no. Doncs a veure un momentet. Va. Vinga, cantaré aquesta. A veure. Dream, dream, Elisa, all your dreams will come true. Just close your eyes and believe in that love you'll find. We will never say goodbye. Be strong, be full of light. Oh, please, don't cry. Don't you cry. Please sleep tight. Don't you cry, Elisa. Que bonic, ho veus com és maco? Sempre s'hi aplaudiu. Aplaudiu, mira el Dissores com aplaudeix. Sempre és bonic escoltar els nostres convidats, esclar que sí. I del jazz a la rumba. Avui ens despedirem amb rumba, però abans encara tenim algunes coses a dir. Per exemple, Anthus, primer de tot, moltes gràcies per les teves reflexions, per haver visitat el programa. Gràcies a vosaltres. Ens emportem un record impagable d'aquest programa 62. I un sopar. I un sopar. A més, em sembla que et podrem veure aviat al Festival de Jazz de Terrassa, potser? Correcte, el proper 7 de març a les 9:30 del vespre, al 37è Festival de Jazz de Terrassa. Molt bé, això estava a la nostra bona agenda, però ho hem deixat pel final perquè tot quadrés. 7 de març, que és un dimecres, pot ser un dijous? Dimecres. És un dimecres. Dimecres, 7 de març, el dia abans del Dia Internacional de la Dona. Teniu a l'Anthus a Terrassa, dins del Festival de Jazz. Gràcies, de veritat, ha estat un plaer. I aquí tens les portes obertes, sembla que vulguis presentar disc. Moltes gràcies, gràcies a vosaltres. Estàs fent, veig, una gravació també per tu, que podrem veure també aviat a les xarxes socials. I tant, després, doncs, al meu Facebook trobareu aquest vídeo doncs amb tots vosaltres, i també així us coneixeran també els meus fans. I, molt bé. Doncs, em sembla que això? Només a mi, perquè només surto jo. De fons, o sigui. És veritat, no és una càmera grandangular. No passa res. Home, si vols ara pots fer una panoràmica. Ara mentre ens despedim, si vols tu mateix, i pots fer una panoràmica. Doncs mira, a veure si se'n veu aquí. Perquè si no... Hola! Oh. Hola, fans de l'Anthus! Hola! Molt bé.
Mentre estem fent aquesta panoràmica, el Tito Ibáñez li posarà el repte, perquè avui serà ell qui li posarà el repte. Aquesta setmana t'has lliurat, Quim, perquè ens pensàvem que no vindries per la neu. No em senyalis amb el dit. No ho senyalem, queden dos minuts. Va, ràpid, no, un minut, ràpidament. Quin és el repte per la setmana vinent del Quim Gisorgas? L'Andu s'ha inventat un idioma. Sí. Vull que tu també t'inventis un. Molt bé. Una frase. Som el club dels volats. Així, però amb un altre idioma. Molt bé, hi hauràs de demanar la cançó amb aquest idioma, eh? També la cançó amb què exacte. Vols que acabem la setmana vinent. D'acord? Vale. Gisorgas, estàs d'inventar un idioma. Vale, perfecte. Però no 5 segons, eh? De 20 a 30 segons, algú corredet. Vale. Que l'Anfus ha fet tota una cançó, eh? Vale. Vale. Molt bé, ens despedim amb ells, els últims que quedaven en aquesta tria que et fèiem, Sabor de Gràcia, que han fet un discàs, homenatge a Peret, això es diu Sabor a Peret, moltes col·laboracions i cantant temes del rei de la rumba, en aquest cas El Muerto Vivo. Ens anem amb El Muerto Vivo. Ibáñez, un plaer, ens veiem la setmana vinent. Pirat Sound System, Pirat Sound System aquí al programazo. Cristina Morales, muchas gracias, nos vemos con el canca. Quim Gisorgas, gràcies, esperem que nevi a Vilassar aquests dies. Sí, esperem. I Maria Giribet, ens veiem la setmana vinent. Ens veiem, molt bé. Avui que vas amb aquest verd tan bonic primaveral. Gràcies. Després farem una foto, la Giribet, home. Vinga, com sempre us diem, estem una mica volats, però... Som bona gent. Fins la setmana vinent. Adeu!